Ens han venut la moto durant massa temps i ja n'hi ha prou. Durant anys, la classe política progressista i els seus altaveus mediàtics ens han repetit fins a l'avorriment el mantra que necessitàvem immigració massiva per salvar les nostres pensions. Sense ells, el sistema col·lapsarà, ens deien amb cara de preocupació. Doncs bé, les dades de l'INE són una bufetada de realitat a la cara dels apòstols del bonisme migratori. Mirem les xifres sense embuts. El 54,2% de les dones marroquines a Catalunya són a l'atur. Més de la meitat. I el 27,1% dels homes marroquins. Entre els pakistanesos, el 39,5% de les dones i el 12% dels homes. Comparem-ho amb els catalans, que registren un 11,7% d'atur femení i un 9,3% masculí. Aquestes xifres són un escàndol nacional que ningú vol comentar. Ens havien de pagar les pensions, però som nosaltres qui els ha acabat pagant els serveis i la renda mínima. Aquesta és la pura i dura realitat que molts catalans observen amb impotència des de les cues dels serveis socials, on s'han convertit en minoria al seu propi país. El més indignant és que quan algú s'atreveix a assenyalar aquesta evidència matemàtica, surt l'exèrcit de benpensants a cridar racista i xenòfob. Ja n'hi ha prou de censura i manipulació. Les dades són dades i no tenen ideologia. Mentre els catalans de tota la vida han de passar 3 filtres per rebre qualsevol ajuda social, hem creat un autèntic efecte crida amb un sistema d'ajudes que premia precisament aquells que no s'integren laboralment. Siguem sincers, quina motivació té per treballar algú que rep l'ingrés mínim vital, la renda garantida de ciutadania, ajudes per l'habitatge, beques menjador i un llarg etcètera de subsidis finançats amb els impostos dels catalans treballadors? Cap ni una. I qui s'atreveix a qüestionar aquest model és ràpidament etiquetat com a extrema dreta, quan simplement està assenyalant una realitat matemàtica que afecta directament la butxaca dels contribuents. Mentre destinem milions d'euros a mantenir aquesta bomba de rellotgeria socioeconòmica, els nostres avis cobren pensions de misèria després de cotitzar tota la vida, les llistes d'espera a la sanitat són interminables, i molts joves catalans han d'emigrar perquè no poden accedir a un habitatge assequible al seu propi país. I per què no poden accedir-hi? Doncs perquè el parc d'habitatge social està col·lapsat per l'allau de peticions prioritàries dels nouvinguts. I si algú gosa denunciar-ho, ja té l'etiqueta de racista penjada al front per tota l'eternitat. Quan una família catalana porta 3 generacions esperant un pis de protecció oficial, mentre veuen com els pisos del seu barri s'omplen de famílies acabades d'arribar amb 5 fills, és normal que es preguntin, de debò que no hi ha tracte preferencial? I no parlem de l'ocupació, que s'ha convertit en esport nacional en certs col·lectius. Blocs sencers de pisos ocupats on la policia no s'atreveix a entrar, convertits en zones de no dret on impera la llei del més fort. I qui s'atreveix a relacionar l'augment exponencial d'aquest fenomen amb la immigració il·legal és acusat de criminalitzar els pobres. És just aquest model? És sostenible? Òbviament no, però dir-ho s'ha convertit en un delicte d'odi en aquesta dictadura del pensament únic. Passegeu per certs barris de Vic, Salt, Terrassa o Badalona i sentireu que esteu més a prop de Tetuan o Islamabad que no pas de Catalunya. Comerços amb rètols exclusivament en àrab, dones amb vel integral, mesquites que proliferen mentre les esglésies tanquen. I parlant de mesquites, n'hi ha que es financen amb diners de països que no permeten construir cap església al seu territori. On queda la reciprocitat? Mentre aquí prediquem la tolerància infinita, a l'altra banda del Mediterrani els nostres valors són perseguits i prohibits. Però clar, dir això també és islamofòbia. Els nostres carrers s'han omplert de horts urbans improvisats a qualsevol racó abandonat, convertint espais públics en parcel·les privades on es cultiven vegetals de dubtosa salubritat amb aigües no controlades. Però si l'Ajuntament intenta regular-ho, és acusat de racisme institucional. La substitució poblacional avança a marxes forçades amb la complicitat d'una classe política que, amagada darrere els seus murs i xalets de zones exclusives, no pateix les conseqüències de les polítiques que imposa als catalans de classe mitjana i treballadora. Mentre països com Hongria, Polònia, Itàlia o fins i tot França comencen a plantar cara al suïcidi demogràfic europeu, a Catalunya continuem adormits, condemnant com a feixistes aquells que simplement volen preservar la seva identitat, cultura i forma de vida. La gran paradoxa és que els mateixos que criminalitzen qualsevol defensa de la identitat catalana davant la immigració massiva són els primers a omplir-se la boca parlant de diversitat i riquesa cultural. Però la pregunta és, diversitat per a qui? Perquè el que veiem als barris amb alta concentració migratòria no és diversitat, sinó substitució.
Els manters que no paguen impostos i competeixen deslleialment amb el comerç local, la saturació dels serveis d'urgències, els pisos pastera que degraden barris sencers, l'augment de la inseguretat que ningú s'atreveix a relacionar amb la immigració il·legal per por a ser cancel·lat. Parlem clar sobre la delinqüència. Les nostres presons estan desbordades i més de la meitat dels interns són estrangers. Els nostres jutjats col·lapsats per la multireincidència de determinats perfils que entren i surten pel sistema de portes giratòries d'una justícia progressista que prefereix culpar l'exclusió social que la manca de valors. Qualsevol veí de Barcelona us pot parlar dels carteristes del metro, dels robatoris amb violència, de les bandes organitzades que s'han fet amb el control de certs barris. Però si un polític s'atreveix a relacionar immigració i delinqüència, és crucificat mediàticament i acusat de xenofòbia, encara que les estadístiques policials, que ja costa trobar, perquè les amaguen, ho confirmin. I no em feu parlar dels menes, perdó, ara s'ha de dir joves migrants no acompanyats per no ferir sensibilitats, que costen als contribuents catalans més de 6.000 euros mensuals per cap mentre les nostres famílies malviuen amb el salari mínim. Alguns centres d'acollida s'han convertit en autèntiques zones de guerra on ni els educadors volen entrar per por a ser agredits. Tot això té un cost econòmic i social immens que mai es comptabilitza en les estadístiques oficials del benefici de la immigració. Per què? Perquè no interessa mostrar la realitat completa. Ens van dir que necessitàvem immigrants per pagar les pensions, però amb aquestes taxes d'atur, qui està pagant aquí? Les matemàtiques no enganyen. Una persona que passa més temps a l'atur que treballant i que quan treballa ho fa en negre o amb salaris mínims no sosté cap sistema de pensions. El que estem creant és una nova generació de pensionistes que cobraran sense haver contribuït el suficient, agreujant encara més el problema que suposadament venien a solucionar. I que quedi clar, el problema no és la immigració en si mateixa, sinó aquest model d'immigració descontrolada, sense filtres ni exigències d'integració. No és una qüestió de color de pell, sinó de compatibilitat cultural i voluntat d'adaptació. Els immigrants que venen a treballar respecten els nostres costums i s'adapten al nostre estil de vida són benvinguts, vinguin d'on vinguin. El problema són aquells que venen a traquers per un sistema d'ajudes generoses, amb nul·la intenció d'integrar-se i, en alguns casos, amb valors directament incompatibles amb la democràcia occidental. Catalunya necessita recuperar el control de les seves fronteres, establir una política migratòria basada en les necessitats reals del mercat laboral i exigir integració a canvi de drets. No podem continuar sent l'alberg del món mentre els nostres joves no poden formar famílies per falta d'oportunitats. Les dades d'atur segons país d'origen són només la punta de l'iceberg d'un model fallida que està posant en perill la cohesió social, la identitat catalana i la sostenibilitat del nostre estat del benestar. És hora de trencar tabús, deixar de costat el pensament màgic i afrontar la realitat. Si no ho fem nosaltres, ho faran els nostres fills i en condicions molt pitjors. La història no perdona els covards ni els ingenus.